Bueno, quant de temps, Mira, ui, fa molt de temps ara que no posàvem un vídeo d'aquests. Des de l'últim vídeo tenim una nova incorporació, un nou fitxatge. El Roc ha crescut, que no veus, Tu has crescut molt, oi, Roc? Sí. Jan. Ah! Moana, squash banana. Aquest és el John. És un nou fitxatge del març 2024. Squash banana. I ara veureu alguns vídeos d'ells. Tots. Amb el John. Amb el John. John! Què és això? Ah! Ah! I la Maria que no vol sortir en el vídeo. Aquest és el John. Ha nascut fa 1 hora i mitja. Està com cantant. A punt de conèixer el John per primera vegada. Daddy can't see us because he's closing his eyes and how will he wake up? He'll wake up when he's hungry again. Do you like him? Do you think we should keep him? Yeah, I want to keep him. Yeah. Yeah, and we got a baby seat in the car. Very good. Okay. When he... Opa el Roc. I el Roc, no li dones un? Who's that? Rocky. Is that Rocky? Yeah. I'm coming. Vinga, Roc. Va. Roc, ens anem? Vols anar a mirar una pel·li? No! Vols menjar alguna cosa? Sí! Què vols menjar? Vols anar a la dutxa? No! Dutxa no? No! I vols anar a jugar? No! Vols anar a mirar Bluey? Vols anar a mirar Bluey? No! Vols anar a la dutxa? Seguirem intentant. Eat your dinner, my love. How come we've never laughed before? Did he have the roost again? Yeah, keep going. Pedaling. Oh my God, el Roc acaba de pujar primer cop. A bici.
on! Yeah, motivation. Anem cap al col·le. Avui és el llibre mundial del llibre. I van disfressats de personatges. Què fem, Joan? Està amb la gerra d'aigua. Que no pots obrir-la? Ah! Quasi, eh? Quasi, eh? Molt bé! Yay! Són les 7. A veure, estem a 27 de febrer 2024. No sabem quan trigarà, no sabem si aquí hi ha un nen o una nena. Ja ho veurem. Poca aigua, així. A veure com ho fas tu. A veure, com ho fas? Sí, així. A veure, no! Has de posar l'aigua així. Fes-ho tu. Així. Així, aquí. Mira, fes aquesta no l'has pintat encara, aquesta l'has pintat 30 vegades. No, aquesta, sí. Hielo. Oh, no és hielo, això. Això és hielo? No. No és hielo, això. Pensava que està... Jan? Què passa? Your lipstick stains on the front of both my left side brains. I knew I would forget you, and so I went and let you blow my mind. I'm so obsessed. Bye. And then that's my turn. Això. Jan, mira. Mira l'avi. Mira l'avi, mira l'avi. L'avi. Més, a ver, John. A ver. Bravo! So I'm not allowed to. No vull tancar. No. No poses més ample la pantalla demà? No, Dylan, no. Rock, stand up. Okay. No, Mikey. No, Dylan, de cara. Que és el primer cop. Aquesta nena. Ai. Good job. Oh my god.
La María está... Es un tobogán altísimo. Que yo No yo sé no si... me tirava d'aquí de cara. Jo no m'hi tirava. What did you say to me? I'm gonna be charged you. You didn't mean to hurt me? Yeah. Oh, okay. Can you give me a kiss? Good job. Yeah. Yeah. Okay, let's go this way.